El president del govern, Mariano Rajoy, viatjarà demà a la zona francesa on avui s'ha accidentat l'avió. Avui capvespre s'ha reunit a la Moncloa el gabinet de crisi, coordinat per la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, i també hi ha assistit el president Rajoy. Una trobada en què l'executiu central ha començat a traçar les línies mestres a seguir per ajudar els familiars de les víctimes i per oferir la seva col·laboració a les autoritats franceses. Els reis Felip i Letícia, que avui començaven un viatge d'estat a França, que finalment han cancel·lat, han assistit avui capvespre amb el cap de l'executiu francès, François Hollande, un gabinet de crisi organitzat a París per coordinar les feines de rescat a la zona de la tragèdia. El cap de l'Elisi ha traslladat la seva solidaritat als països més afectats pel sinistre. Il y a de nombreuses víctimes, 150. Hi ha moltes víctimes, 150, entre elles ciutadans espanyols. Volem expressar en nom del poble francès el nostre condol, el nostre afecte i la nostra solidaritat. La cancellera alemanya Angela Merkel també ha dit que es desplaçarà demà a la zona afectada. Vol conèixer de primera mà les causes de l'accident. Diu, però, que no és moment de fer especulacions sobre el que ha passat, sinó de donar suport als familiars de les víctimes. És un xoc que ens en Deutschland... És un xoc pels alemanys, francesos i espanyols. Han d'investigar tot el que ha passat en aquest accident per evitar especulacions. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha suspès avui la seva agenda oficial en conèixer la notícia. Mas ha comparegut davant dels mitjans de comunicació per oferir la seva col·laboració, per ajudar en tot allò que sigui necessari. Esto quiere decir movilizar personal de atención psicológica a través del Departament de Salut de la Generalitat, movilizar médicos forenses a través del Departament de Justícia, movilizar transporte organizado para que las familias que quieran se puedan desplazar también a Francia en el lugar del accidente. El president català es traslladarà demà a França per seguir des d'allà l'operatiu de rescat.